De l'escola el que valoro molt és la confiança i la passió que transmeten amb tot allò que fan, la proximitat, la comunicació que pots tenir amb tots els membres de l'escola. Tot i ser una escola molt gran, tothom es coneix i sobretot el més important és que coneixen tots els nens i nenes. I en el cas de les meves filles fa que vinguin molt felices. Doncs moltes vegades l'hem preguntat a les nostres filles què és per elles el Cosca, i quan et somriuen i et diuen en les seves paraules que el Cosca és un col·le magnífic, doncs amb això ja t'ho diuen tot. Realment és un espai on comparteixen moltes experiències amb les seves amigues, amb els seus companys, amb tots els mestres també que els van veient i acompanyant en el seu creixement i desenvolupament com a persones, i com fomenten aquest esperit crític i propi, doncs per això per nosaltres és molt important. La relació família-escola diria que és propera, bidireccional i de confiança. Realment demana la participació de la família en totes les activitats dinàmiques que pugui haver-hi a l'escola, des de participació activa, per exemple, en activitats que poden haver-hi a l'escola, en les classes de les nostres filles, abans presencials i ara en format virtual. També tens el canal dels delegats de la classe, l'AFA, a més, realment és un espai com una segona casa per les meves filles i realment també com nosaltres com a família. Com a anècdota, recordo quan estàvem el meu marit i jo buscant escola per la nostra filla i vam venir a fer la jornada de portes obertes. Més enllà de trobar-te tot l'equip directiu de l'escola, de professors, també hi havia pares i mares que explicaven la seva experiència i com transmetien la il·lusió pel projecte. Va ser un dels fets que ens va fer valorar el Cosca com a primera opció. D'això ja fa 6 anys i continuem igual de segurs de l'opció que vam prendre.